aprofitant també l'esdeveniment del Dia dels Museus i aquesta hiperconnexió i el dia d'avui, com bé deien, aquests dies els hem d'aprofitar per donar visibilitat a coses. Coses que es fan al dia a dia, coses que, com la que presentarem avui, no és fruit de la casualitat, sinó que porten molt treball enrere. I bé, en tot cas, avui aquí acompanyada estic amb el senyor Jesús Godinà, amb el Jesús, amb la, no et diré senyora, amb la Eva Campos, amb la Eva, que em deien que són les dues generacions perquè veieu l'amplitud que té aquesta associació que presentarem. Jo crec que el que fa realment els museus i el que són els museus són les persones. I no només són les persones que hi ha darrere les obres, que sí, però no les veiem, no són les persones que dirigeixen el museu o que hi treballen, que sabem que és la seva tasca, i segurament la fan amb molta passió, sinó que és la gent, aquesta gent de la ciutat, aquesta gent que d'una manera desinteressada es fan al museu seu i volen ajudar-nos a fer-lo avançar. Els museus normalment són coses de mira i no em toquis, però són de vine i viu-me. Als museus de Cerdanyola, aquest d'aquí, podríem parlar, i aquí veig les cares de les donants més jovenetes que tenim al museu. És un museu que el seu patrimoni, el seu fons patrimonial, és més del 80% donacions de persones de manera altruista. Persones que tenen obres d'art i veritables joies a casa seva, que potser no les reconeixen com a tal, però les porten al museu perquè les volen conservar, perquè creuen que tenen un significat important per ells mateixos i segurament per la ciutat. Amb els amics del museu, amb els amics del mar, jo crec que el que ens passarà serà una mica això. Tindrem un altaveu cap a la societat, un altaveu que a vegades jo crec que són d'aquells que no pots deixar d'utilitzar mai. El projecte d'Amics del Museu ha sigut com una gran travessa de desert. Això pràcticament té el mateix temps de gestació que el museu. Era una idea que això ja havíem plantejat, el director del museu, en Xema Alià, trobava estupendo, però amb tot aquest, a vegades ens trobàvem amb la dificultat, això que a vegades es diu en política, potser no ho hem explicat, que intentem que això sigui una ajuda pel museu, que intentem des de la societat civil fer-la oberta, participativa, que hi hagi una dinàmica per poder dinamitzar totes les activitats del museu, conservar el patrimoni, intentar incrementar, sobretot incrementar el fons del museu, que això és el que els museus els fa diferent, igual com ho hagués presentat a les noves obres de la Sala Smith, això té que ser un continu de dia a dia. Agrairia que també, dintre de l'Ajuntament, hi hagués un pressupost d'adquisició. Intentar divulgar, promocionar les activitats que fa el museu, ajudar a que se'n creïn de noves i que tothom en sàpiga d'elles, fer conèixer més del museu i fomentar les relacions amb altres entitats, grans, petites i amb la ciutadania, sobretot estar propers al poble, que ho formem tots, llavors sou benvinguts, deixarem aquí unes paperetes, sou benvinguts a nosaltres, a la nostra associació, a la nostra casa i al museu, òbviament, també. I és igual l'edat que tingueu, quina forma tingueu, si sou una altra associació, si sou de qualsevol col·lectiu, sou benvinguts. La majoria d'entitats que tenim a Cerdanyola aporten més del que reben. O sigui, la quantitat de treball, la quantitat d'esforç, la quantitat d'energia que hi ha darrere de qualsevol acte, de qualsevol exposició, de qualsevol xerrada, de qualsevol cosa la que sigui, crec que no és comparable amb els diners que es puguin donar o amb les facilitats que es puguin donar. Les entitats per nosaltres són la manera que tenim per avançar, per obrir coses que durant molt de temps han pogut estar tancades i simplement per fer-nos créixer tots amb una cosa que jo crec que compartim, que és que segurament vivim a Cerdanyola o gaudim de Cerdanyola d'una manera o altra.